Ens hi podíem haver presentat, sí, però jo creiem que havíem, ens havíem buidat pel camí. Parafrasejant el Pep Guardiola, ens hem buidat. No? I realment hem donat tot el que podíem. Han estat sis anys magnífics, increïbles, d'una aventura impressionant, dels quals, evidentment, els tres últims anys són els que pitjor hem portat a nivell de pandèmies, a nivell de crisi energètica, a nivell de moltes coses que ens han colpejat greument. De fet, prèviament a la pandèmia, jo estava a punt de donar un pas al costat perquè vaig tenir un infart, però vaig continuar perquè creia que el que havíem de fer era estar al costat de l'entitat en els moments més durs, que diuen en castellà, no? A les dures i a les madures. I per això nosaltres també, a partir d'ara, continuarem evidentment sent socis i sòcies de l'entitat per donar costat al projecte del que és el Club Natació Granollers. Jo crec que no tinc una capacitat d'imaginació tan gran com per poder esbrinar què hagués passat si... clar, qui s'hagués imaginat una pandèmia mundial? Qui s'hagués imaginat que una guerra a Ucrania o una pujada de preus energètics d'aquesta manera? O el que està dient que ve ara, una sequera molt forta que veurem que si ens deixen omplir les piscines. És a dir, tot plegat és bastant de novel·la de terror, no? No hem assolit tot el que volíem assolir, evidentment. Ens hem quedat a mitges amb moltes coses. Però déu-n'hi-do, torno a dir, déu-n'hi-do el que hem pogut assolir. Vull dir, crec que ja en el portal de transparència que està a la web es pot seguir tot el que s'ha fet al llarg de totes les inversions a la pròpia instal·lació, tots els projectes de LTAD, de projectes esportius, doncs s'ha intentat dur a terme. Hi havia moltes coses a fer i, evidentment, és una entitat que es viva. Jo crec que una de les coses que podem estar més orgullosos és que estàvem intentant també crear una estructura més o una estructura professionalitzada en el club que pogués garantir el funcionament normal més enllà de les juntes directives que entren i surten. Ells prenen possessió demà, entenc que... A mi jo no tinc cap notícia de que hi hagi cap recurs contra aquesta candidatura, per tant, entenc que ells prenen possessió. Torno a dir, jo crec que l'equip del Toni doncs, haurà de primer d'assentar-se, de veure què és el que tenen sobre la taula. No és fàcil, és una entitat evidentment que belluga molta gent i belluga molts diners. Entenc que nosaltres els hem d'apartar, hem de deixar que ells puguin treballar, tenir tota aquella tranquil·litat que crec que és necessari i que a nosaltres ens va costar molt de tenir, però crec que és important que tinguin uns mesos i uns dies de allò que es diuen 100 dies de gràcia, no? Per poder ells una mica doncs, venir. Crec que el sentiment d'orgull d'haver estat al capdavant d'aquesta entitat és el que ens enduem això forma part de nosaltres ja i ens ho portarem amb nosaltres. És el que sempre diem, continuem sent socis i sòcies, no teníem cap mena de afany de protagonisme estant al capdavant, sempre des de la primera assemblea extraordinària que vàrem fer fins a darrere sempre hem dit el mateix. Nosaltres som socis, que per atzars de la vida estem al capdavant, però que demà continuarem sent socis i que vindrà un altre. I desitjo que tinguin molts encerts, perquè al final és encerts per l'entitat.